Tarragona és la ciutat més gran del país que farà aquest pas tan important per tornar a caminar. Obrirem pas i haurem de gestionar situacions que encara no coneixem. Tal vegada ens equivoquem en alguna cosa, però haurem d'estar molt atents en revertir els errors i en aprendre'n. L'èxit de Tarragona serà el principi de l'èxit de tot el país. Però els primers de caminar són els que han de prendre més precaucions. No ens en sortirem si relaxem. Hem d'extremar les mesures de prevenció. No sortiu al carrer sense la mascareta posada. Us ho demano. Per totes aquelles famílies que han perdut un ser estimat o que pateixen ara mateix per no perdre'l, i per tot el personal sanitari que assumeix enormes riscos per salvar vides. És l'hora de la responsabilitat individual, de que cadascú es posi al cap com és d'important allò que faci per poder seguir caminant endavant, com a ciutat i com a societat. Se'ns obre una finestra d'esperança. Aprofitem-la. Fem viure Tarragona, els seus carrers i els seus comerços, però no perdem en cap moment de vista que el nostre principal objectiu ha de seguir sent evitar els contagis. Força, Tarragona!